Quan vam estar parlant amb aquest bon home, que el vaig veure molt il·lusionat, sempre el veig molt il·lusionat amb tot el món WordPress, amb el tema empresarial i això, vaig dir, hosti, una de les coses que a mi m'agrada trobar-me a les meetups o quan vaig a algun lloc és que aprendre alguna cosa, no? És a dir, sempre és important aprendre alguna cosa. I, bueno, li vaig proposar un tema que l'explicaré molt ràpid perquè segurament que potser tu ets el que menys ho fas. Bueno, doncs llavors va per ti. Però potser tu sí que segurament que ho faràs, però bueno, parlem una mica i no m'extendré massa perquè anirem més a per les birres i el networking. Jo sóc el Miquel Àngel, em diuen Miqui, tinc 45 anys, sempre he estat al món de les ventes i m'he anat transformant de venedor cap a gestor de contingut. ¿Vale? Porto 5 anys de community manager, que és una feina que estic deixant, perquè després del networking us explicaré. Crec que està molt mal pagada, hi ha molta competència. I fa 3 anys que vaig començar a entrar en aquest món del WordPress i la veritat és que el mercat està tirant cada cop més cap al WooCommerce. És una mica el que em trobo i amb el que m'he anat especialitzant. ¿Vale? No sóc un crack, però bueno, cada dia et vas trobant coses i et vas especialitzant, que si passarel·les de pagament, que si com connectar diferents plataformes, no? Facebook amb el WordPress o WooCommerce, etc. No? Després també sóc col·laborador d'una revista d'oci que tenim allà a Manresa, al Bages, ¿vale? O tot oci. Sí. I sóc un apassionat de la natura, gastronomia, l'oci i de la música. I us diria que de l'esport, però com que últimament estic molt vago perquè no faig, doncs, però sí, també m'agrada l'esport. El que vaig estar comentant-li amb el Dani. Penso que moltes vegades, sobretot els que treballem per empreses, i tu, no sé si treballes més per tu, però et trobaràs que moltes vegades hi ha processos que ho he volgut resumir d'aquí. És a dir, hi ha processos que els has de recollir amb un manual. ¿Vale? Després us explicaré una mica com això cadascú es munta una miqueta la seva història. ¿Vale? Però quan veus que serà repetitiu, fent o canvis en un projecte existent, o si, per exemple, treballes amb gent que són d'altres departaments o estan en remot, no? Tens un projecte que estàs fent que ho portes entre diverses persones. O sigui, doncs jo estic fent un projecte amb uns de Vic. Pues és interessant. O quan són processos molt puntuals, ¿vale? Que són repetitius. He marcat aquí el més important. No? A vegades hi ha processos que són repetitius, però que són molt puntuals. No? I després també processos complexes, o quan estàs molt canviant de tasca, que a mi em passa bastant, no? Estàs tocant una web, no? I de cop m'explicaves a la meetup que ens vam conèixer que funcionaves molt amb un suport d'etiquets i tal, perquè si no tenies com moltes interrupcions, no? Però moltes vegades estàs en multitasking i llavors estàs seguint un procés i clac, es talla, no? I l'has de continuar. Doncs jo el que recomano és fer manuals, ¿vale? I aquí és quan explico una miqueta per què, no? Per què et serveix fer-te un manual? Pues un manual et serveix per estalviar temps, que temps són diners. ¿Vale? També et serveix, a mi em passa, que et diuen, hosti, què val instal·lar un WordPress bàsic amb 4 pàgines i la típica de contacte, no sé què, no sé quantos. Pues jo ja ho tinc quantificat. És a dir, jo sé que si em passa les claus del hosting o si tinc que fer-li un hosting, ja ho tinc quantificat. És a dir, donar d'alta hosting t'estàs estona, perquè has d'entrar en un Plesk o has d'entrar en un cPanel, llavors allò són mitja hora. I a més ja tinc punt per punt el que s'ha de fer. Tinc que pues, trucar o donar-me d'alta o no sé què, ho tinc tot parametritzat. I això em serveix, per no perdre'm i si ho hagués de delegar, que jo li tingués que dir a l'Eli, Eli, que podries fer això, que jo tinc que fer una altra cosa, li passo el que ja m'he escrit, el conteig, no? Ben explicat, el manual, et passo un manual i, escolta, fes-ho tu. Va molt bé per delegar, per pressupostar el que us comentava, no? Per preveure, és a dir, hòstia, m'han passat una web bàsica. Hòstia, però jo no recordo, fa tant temps que ho vaig fer que no me'n recordo quanta estona vaig gastar, no? Hòstia, no sé si vaig gastar 2 hores o 5. Hòstia, però vaig gastar 2 hores. Però si vaig gastar 2 hores, ja sé que aquesta tarda amb aquest client li puc donar la resposta i li puc fer perquè tinc 2 hores, no? Perquè moltes vegades comences a fer coses, però el temps s'escola i vola, no?
per fer millores, és a dir, tu t'estàs donant compte que, hosti, jo, per exemple, funciono molt amb subdominis de proves, no? És a dir, tinc un client que es diu miweb.com, doncs jo li faig la web a test.miweb.com, no? Llavors, com que treballo amb el subdomini, creo un subdomini i faig una instal·lació allà, no? Pues, sempre hi ha, hòstia, pues mira, faré aquesta millora o aquesta notació. Bueno, pues això una mica és l'objectiu de fer-te els manuals, no? Estalviar errors vol dir millorar en qualitat. Bueno, crec que són, jo ho faig amb coses que crec que em poden ajudar també a vegades amb, quan has de configurar un plugin, hi ha plugins que són com molt tediosos, no? Jo que sé, per exemple, el de SEO, el Yoast, no? Pues té, has de marcar aquesta opció si tens no sé què, si... Bueno, pues... En recordar de tot és complicat, no? I sobretot, jo el que em trobo és que a vegades, el que parlàvem del Google Ads, no? Tu has fet una campanya fa 3 mesos i tornes i ha canviat tot el panell. Pues si tens el manual, pots dir, ei, el que estava, a vegades jo m'he passat, no us enganyo, 20 minuts buscant un botó que estava amagat o que era una funcionalitat que dius, o que tenies que arrossegar o que tenies que moure l'escroll i dius, hòstia, pues això si ho hagués tingut apuntat o bé perquè no me'n recordo o bé perquè ha canviat, és bo fer-te un manual, no? Com fer els manuals? Jo me'ls faig molt amb Excel, però cadascú també faig servir molt blocs de notes i també pots fer servir molt processador de textos. És igual si agafes el Word que si agafes el documento de textos. Més o menys el mateix. ¿Vale? Jo m'ho fico al WordPress. També. Tinc el meu personal. També. Tinc cap a les webs on vull que entri la gent i m'ho creu allà. Per què? Perquè si me'n vaig amb un altre ordinador a qualsevol puesto, puc agafar el... Estàs superinteressant en el que dius i, de fet, una... Després, perdona, et serveix com a post. Si el vols fer... Clar. El publiques i ja està. Dius una cosa molt interessant. Jo tenia la idea de recollir, és a dir, això ja és... Jo diré que surti ell i que continuï ell, no? És a dir, sí, és interessant perquè jo havia pensat de fer això amb una web que estés tot amagat i que, hòstia, poguessis compartir, no? És a dir, imagina que fem una web, tots nosaltres, hòstia, i que tinguis un repositori de com configurar tots els plugins, això seria l'hòstia. Manuals ben fets. Ho tinc fet així, però ho tinc fet de la meva manera. Per exemple, ara ha canviat el tema del Analytics. Soc el 4. Res a veure amb l'altre Analytics. Hòstia, tornes bons. Llavors, cada cosa que vaig aprenent... Entén botons. Aprenc tot tot allà. Sí, però després entén el que estàs fent. Sí, sí. Perquè ara no tenim cap ni peus. Un caos. Llavors, ja m'ho faig per entrar en la... Jo, com es fa? Ara. Que jo ho entengui no vol dir que ell ho entengui, d'acord? Em faig els manuals per mi, tant com amb password i allà... Està molt bé el que dius, està molt bé. I et faig per si em faig a vol moment... Tu no fas! Estàs amb un altre... Estàs amb algun client, ja no dic... Qualsevol cosa, perquè jo soc de sistemes, però hi ha coses... Per exemple, jo toco molt el tema de Windows Server. Hi ha coses que no me'n recordo. Llavors m'ho fico allà i si estic amb un client, poso el mòbil, estic amb un recordo, com estic això, quin era el codi, fico i ja està. No tinc que tenir-ho en el mòbil, no tinc que tenir-ho a qualsevol lloc o amagat i tinc una còpia de seguretat amb un sinològic que tinc a casa. A mi em funciona bé. Va superbé. Jo, per exemple, hi ha una cosa que m'he trobat alguna vegada, que és quan has de canviar el host del propi ordinador, si us ha passat mai, per veure una web. Però si tu ara em dius com fer-ho, miro el manual, ni me'n recordo. O busques internet, no? Jo busco molt internet. Ja, però... Jo el temps que penso buscant internet, perquè el problema és buscar internet. El problema és que el que trobes sigui la veritat. Clar. O sigui, hi ha molta gent que tenen moltes coses i tens que anar provant. I això és un caos. Que és el raó i que jo soy un nefasto en això. Aquest any l'objectiu és organitzar-me en quant a clients i organitzar-me en quant a temps. Controlar el temps de tot el que faig. Està superbé.
que et dic una cosa que no tens tampoc perquè et pica tu el text. Ja, tu ho agafes, ho copies. Clar, clar. O sigui, si saps que jo resolveix un problema que tens, copies i lo, és, no el vols posicionar. És el que us anava a dir. Jo, per exemple, tinc una fulla que us la podria ensenyar, no? D'una instal·lació bàsica. M'agrada molt un blog de l'Álvaro Fontella que explica com deixar un WordPress net i llavors tinc l'enllaç. I a més amb l'enllaç al costat poso mirar el punt número 4, perquè és el que m'interessa, perquè tot al principi és una introducció. Bueno, això una mica t'ho has de fer tu, vale? Amb imatges, amb captures de pantalla. Jo, per exemple, tinc algun vídeo que a vegades em sembla interessant. Per exemple, quan fer un manual, no? Quan us deia tasques molt puntuals, jo tinc que extreure les dades de WordPress per la gestoria, perquè tinc un client que té un e-commerce i ha de passar les dades a la gestoria. Pues faig aquesta captura de pantalla, vale? Em treu un Excel i després dius, hòstia, em treu un Excel però amb CSV. Pues per passar a CSV també ho tinc apuntat com fer-ho, perquè has d'anar no sé què, format o canviar la coma per un punt per les comes o el que sigui. Veus, aquí, això és real, eh? No ho he preparat per aquí, perquè com vas treure les factures de Meta? Meta és Facebook, vale? Per la gestoria. Pues has d'entrar, has de posar un interval de dates, són tonteries. Ja no és WordPress, és a l'hora d'extreure dades. O tinc que treure el desglossador d'operacions de Stripe, que és una passarel·la de pagament, o de PayPal. Hi ha transmenús, és a dir, entres a Stripe o entres a PayPal, diferents divises, no sé què. Llavors, això és algo que ho fa servir cada trimestre i cada trimestre no te'n recordes de res. Llavors, jo per això vaig dir, faig manuals. Vale? I per això, una de les coses que volia comentar. No em vull extendre més. Ja està, vam quedar que seria curtet. Merci pel vostre temps. Vale? Gràcies a tu.